bueno, aquí es van despertant a poc i vam anar a dormir una miqueta tard. Jo estic per aquí treballant, que en teoria avui vuelvo a la carga, però bueno, de moment estic amb aquests, després aniré a l'oficina. Tinc els dos altres pollitos, que són en Pol i l'Omar, per aquí, que van a fer pancakes per esmorzar. I tenim un altre nen per aquí, aquesta bossa per aquí, ideal. I tenim un altre per aquí, que com no és en Jan, que és el, no sé què van fer ahir la nit aquí, que és el d'Unilega, que és el que li costa més llevar-se sempre, que encara dorm. Així que bueno, a veure com segueix el dia. Pancakes. Quants que fem? Sí, pancakes. 2 i mig o 3? 3 plàtans, s'heu ficat? Sí, perquè... Home, et donaràs tota estona cocos amb el d'esto. Tu que en sobrin... Posa't aquí a sobre. Tu que en sobrin pancakes. Vale. Doncs 3, heu ficat més de... O sigui, l'altra vegada... Doncs jo ficaria 3 d'avena. Per això, i 3 de llet. Llet, dos i Dos i mig. Què vols tu, que vens cap aquí? Saldo? He tingut un petit problema. Nosaltres teníem un catxarro per fer pancakes, que era rodó, i només feien pancakes allà. I anava superbé, anava bé, no facin això, anava rapidet i bé, i només ho feien servir per pancakes i no s'enganxaven i tal. Total, que aquell catxarro se'ns rompe allà, vam comprar un altre i no, aquell no funcionava tan bé. I teníem aquest i vam dir, anem a provar aquest, però aquest també és molt lent. I jo he tingut la fantàstica idea de tancar. He pensat, ja els tenia quasi fets, dic, si tanquem i els fiquem així, no es faran més ràpids. Doncs no, no és una fantàstica idea, és molt mala idea. Sí, però potser està bo, Total, que estic aquí fent-ho amb la paella normal mentre faig el dinar, perquè estan tardant molt per culpa de que això és molt lento. Dinarem pancakes avui. Per què estàs aquí a la porta? Qui esperes? Que ve algú? Que ve algú? Qui estàs esperant? Ai, pots saber que estàs aquí fent a la porta? Amb aquesta cara de pena. Qui ha marxat? Qui ha marxat que estàs tan trist? Qui ha marxat que estàs tan trist aquí? Qui ve algú? Qui ve? Ve algú o no? Què estàs allà tan atent? Hombre, paseu papito, aquí t'estava esperant a la puerta, com vamos. Oye. Where did you go? ¿Cómo se te ocurre? Pero com se t'ocorre marxar sense ell? Estàs tot preocupat? Estàs tot preocupat? Ja està. Happy boy. Ja està, no. Només has anat a tirar la basura. Ué. Segona tanda de dia d'avui de cuinar coses. Jan, què vas a fer? No sé, un gelat raro. Un gelat? No sé com sortirà. Ah, molt bé. Quins ingredients has de posar? Un plàtan. Un plàtano. Vale. Maduixes congelades. Quantes queden? No sé. Un piquet. Molt bé. 4. 4 maduixes congelades. Hem decidit En comptes de síndria. que en comptes de síndria, perquè quedarà com aigua, si això ho tritura, per molt que estigui congelat quedaria aigua, Necessito tisores. ficar mango. Tot? Home, sou 4, Ja, però la majoria no voldran, en Pol i en l'home no volen. No volen en polionomen? Ah, potser que volen. Doncs vinga. Aquests són els gelats. Mango, maduixa i plàtan. Tapa. Falta la tapa petita aquí, Sí, bueno. No worry, be happy. La tapa petita. No cal, no tenim a més. La vam perdre fa molt. Vale. Què m'estàs explicant si aquest dematí l'he fet servir amb en Pol? Ah, sí, jo em pensava que l'havíem perdut fa molt. No, està al rentaplats. Vinga, ja hem trobat la tapa. Doncs aquí el resultat de la mescla de fruites gelades, congelades algunes i algunes, no? Et dirà un smoothie. A veure, què tal? A veure, Està bo, com eh? Xum. Rico. A veure. Sí, A està. veure, Sam, tu què dius? Té molt de gust a mango. Té mango? Sí. No, tu la pell del mango, no sé per què. Ja. Els palets del mango. Ja, tio. Vale. És molt bo. Hello! Com ja sabeu, tenim la costum que quan algú li cau una dent
anem a buscar un Funko Pop, eh? Hola! I aquests dies que està la mare a casa... Ui, em costa perdre perdeu els els diners! Perdeu els diners! Pues li ha caigut una dent i hem dit, pues Funko Pop. O sigui que anem a Funko Copar. I tu què? Ja saps Jo- que... Vaig a que em donin diners. No funciona Sí, així, eh? perquè el papa em comprarà un Funko i després me'l venderé. S'ha flipat. Ens acabem de donar compte... Mireu, mireu. Ens acabem de donar compte que tanquen d'aquí 5 minuts. I hem hagut de fer un sprint a correcuita. A veure si ens atenen. Bueno, por los pelos, però arribem a temps. Com vola, no? Aquest Pikachu és superxulo. Molt bé, molt bé. Mireu quanta cosa tenen. Mola, Mireu quin drac molon. Tengui, ja les vaig venir a buscar aquestes, les tinc a l'oficina. Oh, aquestes molen també. Bueno, a veure, Sam, què hem agafat al final? Un Frankie, Per mi. per aquí, un LeBron James. No, Michael Jackson. Ai, coi, què ha passat amb el LeBron? Has canviat al final? Bueno, a veure, Sam, ara ja tenim en Frankie. Quins falta per la cru? La Nami? La Nami, la Nico Robin i... Ens falten les dues noies de la cru. Molt malament. Venim de comprar perquè hem arribat a casa després de lo dels Funkos. Allà no sabia què fer de sopar. Total, que l'altre dia vaig comprar el kebab de la sirena, que venen a la sirena vegano, i però vaig comprar una bossa. Però clar, també està el meu nebot, per aquí, està l'Omar. Llavors dic, anem a comprar una altra bossa i de pas anem a comprar això, una mica d'enciam iceberg, uns tomaquets i uns albocats, perquè no me'n queden a mi per esmorzar, m'agrada la torre amb aguacate. Ja hem fet una missió. Només comprar els kebabs, l'enciam, l'aguacate i... què més? I els tomaquets. I els tomaquets, però no m'he pogut. No, al final de tot, a la casa, que estàvem a punt de pagar, la mama s'ha anat. I he dit, no, ja ha agafat unes figues. Les figues. Les Però per sort a la les sirena, figues. a la sirena, que és més difícil, hem pogut aguantar i només hem agafat el kebab. I el que he descobert és que a la sirena tenen descompte, que no lo sabia, jo de que està xafant totes les figues, per família nombrosa. Un 5%. Tot suma, oi? Mica en mica s'omple de pica. Llavors, pues tot és bien, tot és bien. Tu dis bé. Tot és bien. Anem a preparar el sopar. Bueno, doncs ja tenim el superet i avui hem fet... Què és això? Com un shawarma? Una mena de Shawarma. Shawarma vegà. Kebab. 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 Què és, kebab o shawarma? En què quedem? A la bossa fica kebab. Pues kebab vegà. De la sirena? Són aquests? Sí, això ho he dit al dia abans. Ai, pues mira. Avui tenim pites amb shawarma, amb kebab, amb lo que Guacamole, vulguem. tomaquets, olivetes... Ah, falta maïs. Voleu maïs? Sí. Ah, maizà. Pues a buscar-lo. A veure què tal. Aquest crunchy. Hello. Què? Bé? Sí? Bueno, veig que hi ha silenci, això vol dir que... Sam! No tens res! És que no sé el que posar. Mare meva, bé, ja t'ajudo. Vale, a veure què tal. Rico? Rico.